Inés Arrimadas, la líder de Ciutadans, ha carregat durament contra el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, després de l'anunci que va fer dimecres avançant que assistirà a la manifestació de l'11 de setembre. Arrimadas l'acusa de menystindre a una part dels catalans. Ni tan sols el Dia de Catalunya, el president de la Generalitat ha volgut ser el president de tots els catalans. Això hauria de ser una diada de tots. Nosaltres ho defensem des de fa molts anys. Podríem tenir una festa on qualsevol ciutadà de Catalunya senti com se senti o tingui qualsevol bandera al balcó o no en tingui cap, pugui sortir a una mateixa celebració, i nosaltres doncs lamentem que el president de la Generalitat vulgui estar només amb una part dels catalans i que a més ho faci el Dia de Catalunya, que hauria de ser el dia de tots els catalans. Arrimadas ha titllat d'error greu aquesta decisió de Puigdemont i ha fet una comparació amb l'actitud que sempre havia tingut el seu predecessor, Artur Mas. Ni el president Mas, que va fer el que va fer, es va atrevir anar com a president de la Generalitat al capdavant d'una manifestació que demana un objectiu molt concret. Jo crec que el senyor Puigdemont està superant en aquest sentit el senyor Mas. És la primera vegada que un president de la Generalitat va a una manifestació d'aquestes característiques. Aquestes declaracions les ha fet a Santa Bàrbara, la població del Montsià, en el marc d'una jornada de treball del grup parlamentari del partit a la província de Tarragona, que tindrà lloc entre dijous i divendres per planificar l'estratègia de treball a la Cambra Catalana.